noticiari de l'Associació de Veïnes i Veïns del barri de Sant Marcel·lí. Bon dia a tots i totes. Avui encetem les emissions de Canal ASO. A partir d'ara apareixeran penjades en YouTube, en Facebook i en el blog de l'associació les emissions mensuals que farem entorn de temes que siguen d'interès general del barri. La nova junta de l'associació ha començat la seva singladura, com sempre, plena de treball, projectes i bones intencions. La nova junta està integrada per Salvador González, que és el nou president, Encarna Serrano, la vicepresidenta, Lluís Vallès, el secretari, i Juana Vergara, la tresorera. Com a vocals comptem amb Paco Marín, Mónica Ripoll, Encarna Aroca, Carmina Castelló i Mama Áñez. Dit això, volem significar algunes dates importants. El dia 15 de desembre, a la plaça de l'Església i entorn de l'arbre de Nadal que ens ha posat l'Ajuntament, tindrà lloc, si el temps ho permet, la Fira de Nadal. Començarà a les 10 i romandrà oberta fins a les 14 hores. La fira comptarà amb l'actuació de la coral Rondalla Sant Marcelino, que ens amenitzarà eixe matí de dissabte. El dia 18 de desembre tindrà lloc a les 19:30 hores, al local de l'ASO, en el carrer Arquebisbe Olaetxea 41 baix, l'anomenat Dia de la Sòcia i el Soci. Com en edicions precedents, tindrà lloc un xicotet refrigeri i es mencionaran totes les actuacions que s'han dut a terme al llarg de l'any 2020. En acabar, es farà un sorteig entre els assistents per a veure a qui li toca el pernil i les dues caixetes de productes nadalencs. Esperem que l'any que ve siga millor que el que ara ens deixa i que, per descomptat, ens toque la loteria. I si no, seguirem com sempre, intentant fer d'este món i del nostre barri un lloc més amable i humà on viure i conviure. Que tingueu bones festes i bon any nou.